Passen l'estona a veure què es troben. Mentrestant un gat se'ls mira i els entén perfectament. Converteixen escenografia en terra d'un sol color. Mentrestant la Vanessa treballa i queda i diu que n'està contenta. Jo no sé si és veritat. I un noi li fa una consulta. Ella li mira els cabells llargs i nets. Ara pensa, deuen ser bona olor. Penso Maria. Sí, que em buscaria. Penso Maria.